Es pot. Servei públic d'optimització de trastos. Es pot. A veure, Ingrid, tu que treballes aquí a la deixalleria, què té dur la gent? A veure, el que més, l'oli. L'oli. Perquè potser, clar, és el que genera més. Una cadira vella o això també em porten, però no ho tens cada mes. Dels objectes que tenim a casa, sí. Quins consideres que se trenquen abans? Suposo que el que es trenca més ràpid són tot el que és la vaixella, el que són gots, plats. Electrònica també, electrònica. Molta i molta que funciona, que és perquè volen un model, clar, com que avança tan ràpid tot el tema aquest. I la gent quan ve us diu si funciona o no funciona? A vegades jo ho demano, però si no, hi ha gent de tot. Inclús hi ha gent que talla el cable perquè no ho pugui utilitzar segons. Considero que es trenquen abans els de plàstic, coses així, tipus que et compres al xino. Després les cadires antigues també solen trencar amb facilitat. I tecnologia. Portàtils, que si el carregador del mòbil... Sí. Sobretot plats, gots, aquests, pelús, suposo. Tots els electrodomèstics, i objectes d'aquests, els més moderns, no? Hi ha el vidre, es trenca abans, i és el que és a més de la vora. Una impressora, potser, posem així, que és el primer que peta, no? Però millor agafes un got i cau un altre. No fa servir més, no? Però sobretot mobles baratos, que valen pocs duros, que duren molt poc. A la mínima que pots algú cremant o així, de seguida s'espatlla. Tot el que són, per exemple, sobretot informàtica, electrodomèstics nous, comprats en centres comercials o de baix cost, no és que es trenquin, és que estan ja dissenyats perquè durin X temps. Sí. Els electrodomèstics es trenquen més aviat, el que passa és que fan que durin menys, perquè quan es trenquen ja els pots comprar un de nou, perquè no té res. A ver, cuando tu casa se rompe algo, ¿qué sueles hacer? ¿Lo intentas arreglar? Pues mira, yo es que no soy manitas, no conozco a nadie que sea manitas. Y mira, pues realmente me voy y me compro otra. Si puedo lo arreglo, pienso, pero como mi marido no es manitas y a mí me faltan utensilios, claro, queda ahí. ¿Qué pasa? Queda ahí en casa. Hasta que un día digo, va, energía que está ahí estacionada, hay que sacarla para que entre otra. Si tu a casa quan se te trenca alguna cosa, què fas? Clar, jo la llenço. Per això trobo molt interessant això. Depèn. Si es pot reparar, el reparo. Si la reparació és més cara que comprar-lo nou, doncs el compro nou. Vale, jo és que sóc una mica un pop amb manetes. Primer ho intento reparar. Però si no, pues, tiro a la deixalleria. Però no el compro nou, eh? Si la vaig a comprar a la tenda de segona mà, gent que n'arriba. Però, en general, el petit taller aquest que hi havia que arreglava cosetes està desapareixent. O sigui, ara les coses, quan s'espanyen, per norma, es canvien. Bueno, a vegades es pot reparar o es pot comprar de nou, depèn de la solució que tingui. Però quan s'espanya et surt, entre cometes, més a compte, més car arreglar-ho que no pas comprar-ho. Però jo no penso que et surti més car, perquè si hi hagués algú amb una mica de paciència, potser no sortiria més car arreglar-ho. Ja de normal m'agrada veure com funciona i per tant m'agrada desmuntar i intentar arreglar-ho. Intento arreglar-ho. Quina solució? Jo crec que el que passa normalment és que llences perquè és més barat comprar-te'n un de nou. Normalment sol arreglar-ho. Jo personalment jo intento arreglar-ho i ni que sigui de la manera més xapucera possible perquè continuï funcionant. La nostra qualitat de vida ha millorat amb els objectes d'usar i tirar? No, crec que han pitjorat. Crec que són molt positius. No, no tant. Sí, jo crec que sí que l'han millorat, el que passa que no és sostenible de cap de les maneres. No, ni molt menys. Crec que han ajudat a crear una mentalitat molt capitalista. Crec que tenim molts més residus que no necessitem per res, a part que t'estàs gastant diners
una cosa que no farà servir més. No, jo el que penso és que han volgut avançar molt en la tecnologia i s'han tret enrere, perquè les coses d'abans duraven molt més, encara que fos de més mala qualitat. No, jo crec que han empitjorat, perquè creen una dependència brutal. Realment, a veure, millorar en un sentit sembla que sigui per gent que no tingui diners, o sigui, bueno, no tingui tants diners o una economia tan bona i pugui comprar certes coses, però és això el que dic, resulten molt més cars a la llarga perquè, bueno, per això, per peles dues patates i de seguida que se trenca el pelador o una cosa així. Home, estem en una societat que es basa bastant en la substitució i, de fet, hi ha tot el tema de l'obsolescència limitada que tracta d'això, precisament. Aprofito per fer una protesta a la indústria en general, que treballa molt malament perquè les coses no durin i abans no era així. Tens coses reciclades o reparades a casa? Sí, sí. No. Qui les repara? A mi m'agrada bastant reparar-les i, si no, el meu company. Sí, bastantes. Qui les repara? Tu? Sí, algunes coses estan reparades, però no tinc cap... N'he juntat diferents objectes per formar-ne de nous o amb noves utilitats, sinó com molt apanyos de claus, cola... Perquè, per exemple, una cosa que tu fas amb les teves mans automàticament ja té una altra medida de valor. Sí, bueno, el que puc, algun moble així, però bueno, un mirall o així, sí. I té un altre valor que no sé si ho podries comptar amb cèntims i et costaria fins i tot molt... No podries pensar-ho. Llavors, el concepte de valor que tenim ara per mi és antinatural. Suelo coger cosas que veo que me utilizan y ya si no las puedo arreglar, pues como el apartamento ya no va, tiene que salir algo. Pero si puedo, la arreglo, ¿eh? Abans las reparaba más, ahora ya las compré. Tens eines a casa? Sí, tinc eines. Jo tinc una mica d'eines, però després tinc el típic amic friqui que té moltes eines i quan et falta alguna cosa el vas a veure. No vius a casa dels pares? No, sí, visc a casa dels pares, jo no tinc eines meves. Però ja. Eines meves? Crec que no tinc res. El problema és això, que no tens eines. Inclús m'encanta el bricomania, però clar, tenen totes les eines. Sí, sempre agafo d'aquí, agafo d'allà, em deixen i torno. I clar, la gent, no tindràs tu un taller a casa per un dia arreglar una cosa. A casa la gent com a molt té un tornavís i un taladro, poca cosa més. Clar, no, jo no tinc ni taladro, és que l'he de demanar a un tiet o, saps, el tiet no hi és, no... És important a l'hora de treballar tindre bones eines, està claríssim, eh? Si hi hagués un espai on acudir amb eines, personal qualificat, que li ajudessin a transformar o reparar objectes... Jo crec que seria fantàstic. Segurament que sí. Sí, crec que estaria molt bé i, a més, molta més gent reciclaria les coses que té a casa o repararia, perquè d'aquesta manera, a més, que no tens les eines, que no saps com fer-ho, no saps on anar, ho llences. Però això seria molt, molt interessant. Però és que inclús has de pagaria, encara que hagués de pagar un euro o dos per utilitzar... Però si hi ha un lloc especial... Mira, allà reparen objectes 1.000. Fantàstic. Penso que sí, perquè jo això, si sabés un lloc per anar i que pogués, com quan necessites un llibre i no en tens, vas a la biblioteca, doncs quan necessites reparar alguna cosa que hi hagués un lloc. Seria fantàstic, perquè a vegades tens dubtes allò, ostres, això com ho soluciones? I vas a trucar al teu pare o un col·lega o X que sàpiga solucionar aquestes coses. Ara sí que funcionaria, i a mica en mica cada cop aquestes coses van funcionar més. Un local social on de reunió i a més que faci algun taller o així de reciclatge i tot, sempre és positiu. Però ara tant l'educació que tenim televisiva del col·legi i social, educativa i de consum, no és reutilitzar i arreglar, i molt menys perdre el temps per una altra persona arreglant alguna cosa. És la de comprar i tirar. Un taller seria genial i penso que en un futur hauríem d'anar cap aquí. I tu creus que hauria de ser un servei públic? Sí. Estaria molt bé. Perquè si a més he de pagar, vaig allà, intento que m'ensenyin com va un taladro. No ho aconsegueixo, clavant el no sé què, i a més, m'he gastat diners, llavors no hi aniria ningú. Públic o privat, és igual, però hi hauria, seria bo que hi hagués un servei
que poguéssim reparar aquestes cosetes petites que no saps què fer-ne i a la llarga de la fiança. Sí, el que passa és que la gent es tindria d'allò de reciclar també. Sí, estaria molt bé. Sí, bueno, públic o... sí, sí, crec que sí. És un servei públic? Crec que hauria de ser, no sé, a la gent que ens agrada més, que poguéssim fer, gent que en pogués aprendre més encara. Lo interessant d'aquestes coses és que la gent les utilitzi i acabi formant part de la seva vida i d'una nova manera de fer les coses. Si hi hagués aquesta opció, doncs tu pensaries abans de comprar alguna cosa nou, no? Ara mateix, potser al principi la gent hi aniria per necessitat, o si s'acabés adaptant, seria molt interessant, perquè és una barbaritat la de productes que tirem, l'energia que arribem a llançar, contaminar, o sigui, sosteniblement és impossible aquest ritme i per lògica hem d'anar a un altre tipus i anirem cap aquí, però ja no per necessitat, sinó per pura lògica i matemàtica. Creus que hauria de ser un servei públic? Home, i tant, i es tant. Pot? Jo crec que sí, que clar que es pot. Es pot. Es pot. Es pot. Es pot, es pot. Es pot, es pot. Es pot. Es pot. Es pot.